Hola, soc Carla Carratala Esteve, tinc 9 anys, soc de la Falla Ramon i Cajal, estudie quart i estic en el Col·legi Montesio. Les meves aficions són ballar i pintar i soc fallera des que vaig néixer. Per a mi les falles són cultura i fer amics. M'agradaria ser fallera major infantil de Torrent perquè voldria jugar i passar-me molt bé aquestes falles en elles i la que hauria de tindre el càrrec tindria que ser una xiqueta educada, responsable i bona xiqueta.